Benvinguts al qüestionari d'aquest capítol. Tindràs uns segons per pensar cada resposta abans que la diguem. Quina característica principal definia el poder del faraó a l'antic Egipte? La resposta correcta és: tenia un poder absolut que venia directament dels déus. Quina era una de les funcions més importants del faraó en l'àmbit legal? La resposta correcta és dictar totes les lleis i ser la màxima autoritat judicial. A més de les lleis, quina altra gran responsabilitat tenia el faraó en el govern del país? La resposta correcta és: governava i controlava l'administració de tot el país. Quina era la relació del faraó amb la propietat de les terres a Egipte? La resposta correcta és: era el propietari de la majoria de les terres. Quin paper tenia el faraó en l'àmbit militar de l'antic Egipte? La resposta correcta és: era el màxim cap de l'exèrcit i dirigia les batalles. Per què la gent venerava el faraó a l'antic Egipte? La resposta correcta és perquè el consideraven un déu vivent a la terra. Quin fenomen natural important es pensava que el faraó controlava gràcies al seu estatus diví? La resposta correcta és la crescuda anual del riu Nil. Com es transmetia el poder del faraó i com s'organitzaven els seus governs? La resposta correcta és: era hereditari i s'organitzava en dinasties. Malgrat que el poder era masculí, quina va ser la influència d'algunes reines egípcies? La resposta correcta és: algunes reines van tenir un paper polític molt important. Quins dos símbols importants de la vestimenta del faraó representaven la seva divinitat i el seu poder reial? La resposta correcta és la barba postissa i la lligadura nemes. Què simbolitzaven el flagell i la crossa de pastor que portava el faraó? La resposta correcta és: el flagell simbolitzava el poder i la crossa la protecció del poble. Què representaven el voltor i la serp Oreu que sovint apareixien al cap del faraó? La resposta correcta és protecció i la unificació de l'Alt i el Baix Egipte. Has acabat el qüestionari del capítol 5. Continua amb el següent capítol o torna a veure el vídeo d'aquest tema.